Comencem amb galop de l'Anna amb la dreta. 7 i 8. 1 i 2 i 3 i 4. Roca, step. Costa, step. Pas per darrere i taló i per davant. Pas per darrere, taló i per davant. Un quart, un quart. Costa, step. Punta, baixo, punta, baixo, taló, taló, taló. Hook, taló, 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 hook. 7 i 8. 1 i 2 i 3 i 4, 5, 6, 7 i 8, 9, 10 i 11 i 12, 13, 14, 15 i 16, 17, 18, 19 i 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28 i 29, 30, 31 i 32, 7 i 8, 1 i 2 i 3 i 4, 5, 6, 7 i 8, 1, 2 i 3 i 4, 5, 6 i 7 i 8, 1, 2, 3 i 4, 5, 6, 7, 8, 1 i 2 i 3 i 4 i 5 i 6 i 7 i 8. Galop, 7 i 8, 1 i 2 i 3 i 4, rock de step, coaster de step, pas per darrere el vodevil i pas per darrere el vodevil, un quart i un quart i un coaster de step, punta, baixo, punta, baixo, taló, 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 amb hook, taló, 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 amb hook. 1 i 2 i 3 i 4, rock and step, toes and step, pas per darrere, modèbil, i pas per darrere, modèbil, un quart, un quart, un toes and step, punta, baixo, taló, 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 hook, taló, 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 hook. En comptes de començar el ball, hem d'afegir el tap. És un Monterrey amb volta sencera, però amb quatre temps i quatre temps. M'explico. Punta, giro, punta, allò. Repeteixo, punta, giro, punta, allò. Això és el tac, d'acord? El primer ens toca mirar cap aquí. El segon ens tocarà mirant a les 12, d'acord? Puntem-lo. Som Monterreys, hem de fer una volta sencera. 7 i 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, que torno a començar el ball. D'acord? Després de la primera i després de la sisena. La primera ens toquen allà, la sisena ens toquen aquí. 7 i 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, que torno a començar el ball. 7 i 8. 1, i 2, i 3, i 4, rock, step, coaster, step. Pas per darrere el vodevil i pas per darrere el vodevil. Un quart, coaster, step, punta, baixo, taló, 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 amb hook, taló, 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 Monterrey. Punta, giro, punta, allò, punta, giro, comencem. Taló, 7 i 8, 1 i 2 i 3 i 4, rock, step, coaster, step, pas i vodevil, pas darrere vodevil, el quart, el coaster, step, punta, baixo, restart. El ball ens acaba aquí, o sigui, tot el ball. I per fer un final, per acabar mirant cap allà, tornem a repetir el tap, però és un final. I en comptes de fer una volta i mitja, d'acord? Perquè estem aquí. Fem punta, giro, punta, lloc, punta, giro, mitja més. Punta, giro, punta, lloc, i l'últim Monterrey és punta, lloc, punta, stop. 7 i 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. S'acaba la